Molt bon vespre. A l'espera d'aquest canvi de temps important que esperam en vista demà, de la mà d'aquest passadís de vent de tramuntana que bufarà intens i que també farà que les temperatures davallin clarament. Una baixada de temperatures que serà molt protagonista demà. Manco protagonistes seran les plogudes, però tot i així també en tindrem algunes i hem d'estar pendents d'això perquè en tant d'aire fred també pensam que veurem qualque flòvia de neu a bandes de la serra de tramuntana a una cota no gaire alta. La causa de tot plegat és aquesta situació que tenim de passadís de vent de tramuntana, molt marcat amb aquest gruix de l'aire fred que va descendint i que en vista a demà, però sobretot en vista a la segona festa, serà ben a prop de les nostres illes, ben a damunt, i això farà que l'ambient sigui de rigorós hivern amb unes temperatures que seran significativament més baixes en allò que hem viscut fins a dia d'avui. Per tant, la previsió ve una miqueta complicada en vista a demà, sobretot allò que notarem més serà aquest vent, que bufarà molt intens i aquesta sensació tèrmica ben baixa. Però més enllà d'això també esperam nígols, uns nígols que ens poden deixar precipitacions principalment a bandes de Mallorca i de Menorca i sobretot a la vessant nord de cada una de les illes. I allò que vos comentava, que aquesta precipitació coincidirà amb aquest aire fred, que sobretot en vista el capvespre podria fer davallar la cota de neu a la serra de Tramuntana fins al voltant dels 600 metres. No esperant precipitacions generoses, seran precipitacions febles, però hem de comentar aquesta possibilitat que siguin en forma de neu. A Eivissa i a Formentera pensam que és manco probable que les plogudes arribin, però tot i així, a darreres hores del capvespre també en podria arribar qualcuna. I sobretot destacam aquest ambient molt fred en vista demà, però que sobretot s'accentuaria més en vista dissabte. Destacam encara restes d'inestabilitat, principalment cap al sector de Menorca i a primeres hores del dematí. Podem tornar a repetir qualque ruixat en aquest sector, però cap al sud de les illes i cap a l'oest pensam que allò que dominarà en vista dissabte serà moltes més clarianes, sobretot cap a Eivissa i a Formentera, allà on tindrem un cel pràcticament destapat. Atenció encara, però, en aquest vent que continuarà bufant intens, principalment a Menorca, amb aquesta situació marítima molt complicada, àrees de mà brava, per tant, tones que poden superar els 5-6 metres d'altura i, en definitiva, un ambient que seria molt fred. I pel que fa a l'avanç de previsió, diumenge encara continuaríem parlant del vent, però un vent que giraria a sud-oest, per tant, les temperatures voldrien pujar una miqueta, però recuperaríem aquesta presència de nígols i una situació marítima molt complicada encara. Dilluns apareix que encara tot això no voldria fer net i és que ens atreveixeria un nou front que tornaria a fer davallar les temperatures, tornaríem a tenir un ambient fred en vista dilluns i encara amb aquest vent que bufaria intens i algunes plogudes que voldrien anar fent. Per tant, ja ho veus, deixam totalment enrere aquesta situació de tranquil·litat que hem tingut durant aquestes darreres jornades i sobretot demà destacam això, aquest vent que bufarà intens, que farà davallar les temperatures i també aquestes precipitacions que arribaran sobretot al nord de les illes amb la possibilitat de veure qualque flòvia de neu al voltant dels 600-700 metres de la serra de Tramuntana i després de tot això, dies ventosos que esperam fins d'entrada la setmana que ve. Nosaltres, de moment, ho deixam aquí. Vos desitjam que passeu unes molt bones festes.